Anem a fer una nova rutina del confinament, d'acord? Avui necessitarem una cadira, un petit tamboret, la màrfega, el pal d'escombra i, opcional, dues ampolles d'aigua per afegir una mica de càrrega amb algun exercici, però opcional, d'acord? Per havia començat això, anem a escalfar una miqueta, d'acord? Activar una mica el cos, a pujar la temperatura i a preparar les estructures per començar a treballar, d'acord? Avui tocarem una mica tot. Una mica la postura, una mica la força, una mica el sistema cardiovascular, tot una miqueta. Cercles aquí. I agafem sempre cap a l'altre costat. Molt ample, molt ample, molt ample. Aquí deixa portar. Moviment dels braços, aquí darrere, allargo, intento no girar-me, està super, super, super recta. Aquí, esquena recta, inclús l'altre braç me'l puc posar darrere, perquè m'ajudi a no moure'm. Sí, sempre el palmell de la mà, com sabeu, mira cap enfora, allargo el braç, cap al cel, com si volgués tocar el cel amb els dits, i de sentir com la musculatura del pectoral, una musculatura molt escurçada, es vagi estirant a poc a poc, d'acord? Ara fem el mateix amb l'altra mà. Estiro, miro enfora sempre el palmell de la mà, perquè hi hagi aquesta rotació externa. Sí, rota externament, enfora. Aquí. Molt bé. Més. Molt bé. I ara, braços en forma de T, des d'aquí el que fa és obrir cap endarrere, com si volgués aplaudir en direcció contrària, davant, darrere, davant, darrere, davant. Si veieu, que activem les escàpules, eh? Es junten, es volen juntar les escàpules, això vol, aquí dalt. Aquí. Trec l'aire, quan porto els braços endarrere. Molt bé, per alliberar precisament els ombres el que faig és agafar-me el cap. Amb la mà dreta el deixo caure cap a la dreta i estiro el braç esquerre com si volgués tocar el terra. Allargant, allargant, allargant i notem l'estirament de l'esternocleidomastoideo, sí? Aquest múscul amb un nom tan llarg però tan, tan, tan problemàtic. Estirant amb tensió. Relaxem, recordeu que quan treballem les cervicals hem d'anar molt a poc a moure'ns d'un costat a l'altre, d'acord? Per evitar qualsevol tipus de mareig que ens podria provocar una caiguda molt fàcil, d'acord? Llavors sempre tractant amb molt respecte les cervicals. Aquí a l'altre costat. Relaxo, mateix, calma, tornem. I ara ens entrellacem les mans darrere dels glutis, almenys de la mà mirem cap amunt, i ara el que faré és agafar aire i fer força amb les mans cap endarrere i cap al terra. Relaxo. Agafo aire. Relaxo. Torno a agafar aire. Relaxo. Torno a agafar aire. Torno a relaxar. Tres més. Tres inspirades. Molt bé, dues. Disfrutant cada una de les inspirades aquí. Enganxant el cap com si volguéssim una paret. I última. I relaxem. Molt bé. Ara, junts. Juntem els punys. Els dos dits polzes ens apreten a la boca de l'estómac i des d'aquí el que fem és com si volguéssim assenyalar cap a la càmera, estirant els braços, amagant el cap entre els colzes,
ser paraules d'escàpules, tornant a clavar-me els polses a la boca de l'estómac. Està aquí. Trec l'aire. Sento com les escàpules a poc van des d'ajuntar-se a separar-se molt, vale? Que hem de donar aquesta mica de mobilitat i a més a molt temps que les tenim absolutament parades. Llavors l'objectiu aquí és mobilitzar-les. I allargo, relaxo. Molt bé. Ara, imaginem que tenim dos cordes i estem agafant un cavall. I ara el que faré és, primer, portar una corda cap a mi, però no puc flexionar el colze, no es val fer això, sinó que el que he de fer és, amb els colzes bloquejats, treballar aquí. Bé, a poc a poc anem agafant consciència dels moviments que us vaig proposant, eh? Veieu aquí, com el que mobilitzo és la part alta de l'esquena, eh? Escàpula endins, escàpula enfora, dins, enfora, dins i enfora, dins i enfora. Molt bé, super. Ara, us dono una mica de marge, 2-3 segons, 5 segons, 10, perquè agafeu una cadira, d'acord? I l'utilitzarem per posar un peu a sobre, sí? Per tant, heu de poder trepitjar, sí? Què farem? Posem cama dreta a sobre, cama esquerra està darrere estirada, i ara el que us demanaré és portar les mans endarrere, i quan ens apropem amb la cadera esquerra cap a la cadira, extendrem cap endarrere els braços, aquí. Aquí, i estem fent un estirament de tota la cadena anterior. Cadera, pectoral, el coll en la seva posició correcta. Relaxo, inspiro, sobretot inspiro, agafo aire quan m'apropo a la cadira per obrir la nostra caixa toràcica. Mantinc. Inspiro. Relaxo. Inspiro. Relaxo, i una, i inspiro. Relaxo, molt bé. Canvi de rol, cama esquerra està a sobre, cama dreta està al darrere. I ho repetim. De fet, ara canviarem el moviment dels braços i farem una mica de mobilitat de la part toràcica, eh? Sí, d'aquesta zona, la part de la dorsal, el que farem és portar les mans darrere, separar els colzes, agafar aire quan m'apropi amb la cadera dreta cap a la cadira. Expiro, cada cop que inspiro, igual, eh? Sento tota la part anterior del cos. Com s'estira, com intenta retornar a la seva posició original, que ha perdut en el transcurs dels anys. Vinga, i que em deixi aquí lluitant per anar recuperant, eh? Això és un treball diari. M'aixec amb les cames creuades, poso la cama dreta per sobre de l'esquerra, intentant fer un angle el més de 90 graus possible amb el terra, sí, intentar evitar estar aquí i fer força per aproximar-nos cap al terra. Portem les mans darrere altra vegada i des d'aquí intentem aproximar-nos amb el tronc cap al genoll. Sí, intentant evitar això, això no es val, sinó que l'obrir que faig és créixer. M'estiren amb un fil des de dalt, em tanquen la cremallera de l'anorac, per tant no puc encongir-me des de dalt, i des d'aquí
Baixo. Esquena recta. Vinga. Hem de sentir l'estirament a la cama aquesta doblegada al gluti i després que tota la part de dalt del nostre cos està lluitant per estirar el pectoral, sota les aixelles, tota la zona. Inspiro i expiro, vaig mantenint la posició. Molt bé. I canvi de rol. Dreta, esforça el terra, esquena recta, em col·loco, m'estiren i m'incorporo. Aquí. Ben amunt, eh? Evitem això, eh? Vinga, orgullosos. Creiem pit, orgullosos de fer exercici. Som-hi. Molt bé, super. Relaxem, deixem en un costat la cadira, el caixó, i agafem el pal, d'acord? I ara el que farem ja és començar a mobilitzar una mica, estirant-nos al terra, ens posarem de genolls, i començarem a moure una mica el que és zona pectoral, zona dorsal, l'anem activant, mà esquerra a sobre. Ens imaginem que el pal és una superfície lliscant i el que faig és lliscar fins mirar càmera. Torno i llisco fins mirar la banda oposada. Heig de notar el braç de dalt, un estirament de la musculatura pectoral aquí, i al fer aquesta rotació amb l'altre braç el que fem és estirar la part posterior, la part alta de l'esquena, darrere dels ombros. Aquí, traient l'aire baix. I una. Que bé. Superbé. Ara estirem les dues mans contra el pal d'escombra, esquena recta. Intentarem amagar-nos i estirar els ombros, sí? Entrant amb els braços dintre, amb el cap dintre dels braços. Aquí, d'acord? Deixant-nos caure. Aquí. I sempre hem d'intentar estirar els braços com si volguéssim separar el puny del cap. Aquí. Vinga, mantenint l'esquena en una posició neutra, eh? Sense estar aquí a terra. Aquí, en un punt mig. Molt bé. Relaxem, hem sentit l'estirament dels ombros. Molt bé. I ara anem a mobilitzar escàpules des del terra, una mica més senzill sempre que l'aire, perquè tenim el feedback del terra per fer força. I el que farem ara és entrar les escàpules dins, separar-les. Les entro dins, les separo, d'acord? Sempre mirant al terra. Guaire, trec. Guaire, trec. Bloquejant els colzes, bloquejar el colze vol dir que la fossa cubital mire cap endavant, d'acord? Perquè si no està bloquejada, què passa quan faig força? El colze marxa, per tant hem de bloquejar l'articulació perquè no marxi el colze. Bloquejo aquí, tornem. Molt bé, perfecte. Ara, anem a activar una miqueta la cadena posterior ja a mode de força, d'acord? Des d'aquí, de genolls, el que farem és estirar cap a esquerra o braç dret, torno al mig, canvi, i anem fent aquí, traient l'aire, estirant el taló cap al cel, a l'estirar el taló cap al cel activem els glutis perquè estem accionant la cadera, braç ben estirat perquè així estem tenen mobilitat dorsal i mobilitat de l'húmer, aquí,
Molt bé. A la vegada l'altre braç fa molta força contra el terra, perquè així ens assegurem d'estabilitzar l'escàpula. Vale? Si el braç està lliure, ens desmoronem. Hem d'estar en una posició superforta contra el terra. Molt bé, traient l'aire sempre a l'estirar-nos. I una. Molt bé. Ara ens estirem fins a terra del tot. Apretem glutis. I el que farem ara és, des de la posició dels braços estirats, estirem palmells de la mà, miren cap al cel, aguanto la posició dalt, relaxo, sense tocar amb les mans al terra, torno a estirar palmells, miren cap al cel, expiro, agafo aire, trec l'aire amunt, molt bé, i a dalt, i l'última, molt bé, perfecte, anem amunt, trobarem una mica la força, una mica el cardio, conjuntament, part més intensa, bebem aigua sobretot, i ens preparem, preparem per patir una miqueta més, qui vulgui, que tingui els peixos a disposició, d'acord? Per fer els exercicis. Si no vulgui afegir pesos, si no vulgui treballar la força, no hi ha problema, d'acord? Per si de cas, els tindrem aquí al costat. Molt bé. Què farem ara? Estarem una estoneta, això m'he mirat l'hora com portem de vídeo, estarem una estoneta fent exercicis sense parar, d'acord? Uf, un lidó com a rotllo. Un exercici de relate, que farà que ens pugin una mica les pulsacions també i que treballem una miqueta la força. En total seran uns 15 exercicis i acabem, d'acord? Per mobilitzar el cos. Som-hi, comencem de la mà. Veu, aquí. Trec l'aire dalt. L'esquena recta, els talons apreten fort contra el terra. Sento com les cames van treballant. L'abdominal està activat. Trec l'aire dalt. Vale, moviment coordinat, eh? Veieu que quan m'aixeco els braços s'estiren. I una, doblego, dalt, 10. Molt bé. Ara, reverència. Cama dreta amb la gent darrere. Saludo. Aquí. 2. 3. Trec l'aire, puja. I he de fer força amb la cama que està al davant, amb el taló, per impulsar-me fins a extendre la cadera. D'acord, el moviment aquest és una triple flexió i extensió de la cadera, del genoll i del turmell, i necessitem que treballin les tres articulacions de la mà, la musculatura que treballin les tres articulacions de la mà per ajudar a aixecar-nos. Amunt, vinga, des del taló. Des del taló, fort. Fort, i això ho hem d'aplicar a cada cop que ens aixequem del terra, d'una cadira, perdó, un i una, i descans. Molt bé, perfecte. Ara, des d'aquí, mans quietes, obrirem 10 vegades cama dreta, 10 vegades cama esquerra, així treballarem també l'equilibri. Un, a veure si podem no tocar el terra. 2, 3, 4, hem de sentir aquí al costat com un punxó que ens treballa els glutis. Vinga. 8, 9 i 10, canvi de peu, aixeco, braç, peu esquerre, 2, 3, l'altra cama és un pilar, és un pilar que no es mou, està apretant fort contra el terra, no hi ha cap problema si no em toca un moment, toco un moment i estiro, però vinga, anem a intentar-ho, 7, 8, 2, 9, 1, 10, molt bé, ara, des de la mateixa posició on estàvem, el que farem és estirar 10 vegades endarrere la cama, endarrere, genoll davant, endarrere, genoll davant, endarrere, genoll davant, i endarrere, genoll davant. Aquí darrere noto el gluti, genoll amunt, treballa el quàdriceps. Darrere, amunt, darrere, amunt. Em puc agafar el pal, puc recolzar el peu passant-lo per terra, o puc, com fer jo, treball de balanceig. Darrere, amunt, darrere,
Amunt, veieu que el tronc no es mou, eh? Jo estic quiet. Vinga, molt bé. Aquí. Ja veureu quines cames farem. Bé, l'altra cama. La dreta és un pilar. Esquerra, amunt, darrere. Amunt, darrere. Amunt, darrere. Amunt, darrere. Quadríceps, gluti. Quadríceps, gluti. Agafo, trec. Perdoneu, ho dic al revés, trec. Inspiro quan extenc. Vale? Molt bé. Una miqueta més. Perfecte, super. Ara, qui vulgui les botelles, les agafa. Si no farem el treball, o bé sense ampolles, o bé, per exemple, amb un parell de sacs d'arròs, un quilo d'arròs, d'acord? Ara, començarem a treballar els ombros. Un braç va cap endavant, l'altre cap al costat. Un, aquí, davant costat, davant costat, les cames quietes i apretant fort contra el terra, eh? Aquí, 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 aquí. Vinga, sempre veieu que dibuixem una L, eh, en veritat? Vinga. Som-hi. Posarem més forts un gos de plàstic, ja veureu. Vinga, amunt. Trec l'aire. Que nota com els ombros van treballant, eh? Descans. Recupero. Mantinc els pesos. Em deixo caure, m'inclino cap endavant amb l'esquena recta. No es val fer això. Esquena recta. Palmells de la mà miren endavant. I portem les ampolles cap al pit. Aquí. Ja et dic, puc fer l'exercici sense pes, eh? No hi ha cap problema. És reproduir el moviment i a poc a poc anar-nos acostumant a treballar. Vinga, aquí, fort. Ens imaginem que tenim 20 quilos a cada mà i apretem fort les ampolles. I fort endarrere i trec l'aire. Vinga, que treballi aquesta esquena, aquest abdominal per mantenir la posició, els quàdriceps. 17, 18, queden dos. 19, queda una. 20. Bé, bé, bé. Ara, anem a treballar els bíceps, que són la cara interna dels braços, d'acord? Com ho farem? A veure qui el pot fer aquest. Donaré dues opcions, d'acord? Opció 1 és obro les cames, poso els colzes entre les cames, talons veieu que toquen al terra, i des d'aquí pujo aquí. Opció A. Opció B, al terra i quan m'aixeco, amunt. Al terra i quan m'aixeco, amunt. Al terra i quan m'aixeco, amunt. Els braços giren, eh? Vinga, anem a començar qui pugui aquí. Amb l'esquena ben recta. Aquí. Molt bé, estem fent un doble treball. Força i mobilitat, i això és genial. Vinga, trec l'aire. 8 fins a 15. 9, som-hi. Som uns campions i campiones. 5, 4, 3, 2, 1. Descans, m'aixeco. I podeu notar com la cadera s'està queixant, eh? Està per d'aquí, per aquesta superflexió que hem estat fent durant aquesta estona. Llavors, ara què anem a fer? Anem a donar l'estirament contrari, l'estirament compensatori. Vale? Estirem endarrere. Aquí, mantenim la posició un moment, veieu, esteu endarrere, esquena recta, faig força, per tant el gluti, i sento l'estirament aquí, vale? 5-10 segons, un cop es lliberi, faig el moviment contrari, pujo la punta, preto gluti, extenc la cadera, que és el present moviment contrari al que havíem fet, i mantinc la posició, aquí, molt bé, d'acord? No, una part més de cardio, amb exercicis una mica més moguts dels que hem fet fins ara, d'acord? Imagineu-nos que tenim aquí un parell de rajoles per saltar, un parell de passos, d'acord? Farem dos passos i tocarem a terra. Farem dos passos i tocarem a terra amb l'esquena recta, d'acord? És un, dos, i quan vaig a l'esquerra toco amb el braç dret al terra, esquena recta. Un, dos, esquerra al terra. Un, dos, dret al terra.
2, esquerra al terra, que ho vulgui fer més ràpid amb un sol pas. Esquerra, dreta, esquerra, dreta. Mau pujada. Aquí. Trec l'aire, quan salto. Esquena recta. Vinga, molt bé. Vinga, sempre el pit a càmera, evita això, eh? Això no s'hi val. Això no s'hi val. Si hem de fer això, més val baixar menys i no arribar a tocar el terra. A poc anirem millorant. Molt bé. 3, 2, 1. Descans. Si tenim algun tipus de problema, el genoll, per exemple, vam tenir un menis trencat, els evitarem el salsi. I el que farem és aquests exercicis, doncs el faríem més controlat, amb una passa, aquí, sense necessitat que hi hagi aquest impacte que ens molesti, d'acord? El mateix passarà ara. Ara farem un skipping ràpid, que no tinc per què estar amb les dues cames a l'aire. Puc treballar aquí, d'acord? A ritme intens. Vale? I aquí el genoll està protegit. Vinga, qui pugui, amb mi aquí. Pum, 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 pum. Ja fa fort el taló al terra i la planta del peu al terra, la part de davant del peu, us mirarà. Molt bé. Us aviso que hi ha sorpresa, eh? En 3, 2, 1. Anem al terra. Estiro la cama dreta, anem al terra, baixo, pujo, continuo. Continuo. Continuo, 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 sorpresa, dreta, baixo, amunt, dalt. Seguim, seguim. Molt bé, ens estem preparant ja per al dia que puguem sortir a córrer, eh? Terra, dreta, pom, amunt. Molt bé, seguim, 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 en fem una més, seguim, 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 allargo, baixo, dalt, pujo, 10 segons, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, respiro, respiro, però respiro de forma activa, és a dir, em col·loco aquí i descanso aquí. Molt bé. Que aquí no pugui, li faci mal l'esquena, genolls, d'acord? Tenim aquí la posició sense moure'ns. I relaxem. Molt bé. Últim exercici al terra, més de nivell cardiovascular. I ens col·loquem a estirar amb la posició que estàvem. Farem el que es diu el treball d'escaladors. D'acord? Adelantar primer un genoll, després l'altre. Des d'aquí, ens col·loquem en posició de planxa. Qui no pugui, que te'l pot fer de peu. Per exemple, amb una taula que pugui tenir aquí. Aquesta cadira és una taula que és fins aquí, d'acord? I puc treballar aquí. Vale? No hi ha problema en buscar una altura que ens sigui còmoda per executar l'exercici. Ens preparem. 3, 2, 1. Començo a caminar. Apretant l'abdominal. Venit endins. Amago panxa. Seguim i llavors farem 20 segons de córrer. 3, 2, 1, 20 segons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. De peu, molt bé. Fem l'esterilla. Els més valents, qui vulgui. Retrocedeix el vídeo 5, 6, 7 minuts, no sé quan fa que estem fent la part principal i la repeteix una altra vegada. Els altres, els que som humans i ja n'hem tingut prou, ens anem a estirar. Bé, amunt, relaxem, portem dos cames estirades, genoll dret al pit i cau cap a l'esquerra, sí? Des d'aquí, tiro el dret al pit i cau a l'esquerra. I els braços en creu.
mirant el cel, relaxats. Tornem al mig, esquerra al pit, caic al costat. Vale, sempre podeu estirar més estona de la que jo us estic ensenyant, eh? Podeu parar el vídeo, podeu disfrutar un segon més de cada estirament, sí? Però per temps, us ensenyo bastant ràpid els estiraments. Vale, aquí hem de sentir l'estirament del gluti, de l'esquena, per aquesta torsió que estem fent aquí, el braç oposat que estira, per estirar el pectoral, la mirada al cel sempre, evitant acompanyar el cap cap a la banda que estem estirant, i si forcem més la posició. Molt bé. Relaxo. I ara el que faig és estirar les dues cames, genoll dret, la braça amb la mà dreta, i cama esquerra i braça esquerra estirats endarrere. Tot el que es pugui, si s'arriba al terra millor, a mi em costa. Sentir l'estirament de tota la cadena anterior, eh? Pit, cadena, aquí sota l'aixella. Molt bé, canvi de costat, després, un rebuc a l'esquerra, un rebuc a l'esquerra. Molt bé. Pujo cadera, junto cames, puja cadera, apreto talons fort, apreto glutis, entrellaço mans i els dit índex els estiro cap endavant tot el que pugui perquè estiri la part alta del pit i al pujar el cul amunt estiro la cadera, sí? Molt bé, perfecte, giro, des d'aquí, m'assec sobre els talons, estiro els dos braços, tot el que pugui endavant, com si volgués arribar al nostre somni, i anem a tocar el cap cap al terra. Ara hem de notar l'estirament de tota l'esquena. Canvi de posició, m'incorporo cap endavant, lliscant del terra, reto glutis, tirem la cadera fent la posició de cobra aquí. Molt bé. Molt bé. Super, ja ho tenim això avui. Molt bé. Ens veiem al següent vídeo, disfruteu d'aquest vídeo, aneu-lo posant en pràctica quan pugueu i ens veiem a la pròxima. Gràcies!